Nio, que hi ha un arc de Sant Martí. No, dos. A on està l'altre? Jo en veig un. Jo el veig. On està l'altre? Allà, A on? a sobre. No, jo no en veig cap més. A sobre d'on? Només hi ha aquest. De la muntanya. I es veu clar, claríssim, a més, eh? Nio. Nio, Què passa? que t'estic gravant. Que què? Ui, que què farem avui? Farem... Avui està plovent. No farem res. No farem res perquè està plovent. Alguna cosa haurem de fer, no? Tu tens alguna per fer avui. El que... Xiu! A la tarda. Coet. No, coet no, tirolina. Xiu! No. No. Comences per aquí i fas... Salta, salta! T'ho de fer així. La mama està guanyant. La mama està Amb volta inclosa, eh? Mira, 1, 2 i... Ui, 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 ui. Això no és saltar, això és ballar. Va, Neo, salta, salta. Toma! Molt bé! Hola, hola. No sé, jo crec que crema. Ja està una mica talladeta, no? Quina gana de menjar pizza. Neo, saluda. Neo. Biel, ens quedem els dos avui aquí a casa. Pel matí no hem fet res. Amb el temps que fa avui. Oh, quina nata que m'ha sotut, Biel. Ai, ens quedem aquesta tarda aquí, tu i jo, i esperem a que el Neo i la mama facin les tirolines. Ells dos van a fer tirolines i nosaltres dos aquí, calantonets, no em donguis cops a la cara, aquí calantonets, descansant. Sí? Sí? Descansem? Descansem! Descansem! Què anem a fer, Neo? Anem a fer tirolines, mira. Ara t'ensenyo. Mira. Què és això? Lo de mireu. Roda. Per fer, per moure'l. I Els mosquetons. sí, i treuen això i després posen a la tirolina i després quan deixen anar gira això I xiu! I te'n vas avall, no? I al cap què portes? un casc. Super! Molt bé, Neo! Papá, ¿por dónde sube el sol? Súper bien. Izquierda a la derecha. Puja bé el peu dret, que ho estàs fent molt bé. Puja el peu dret. Ja quasi estàs a dalt. Busca per aquí dalt, que és molt bo per aquí dalt. Molt bé, aquí. Perfecte. Molt bé. Força amb el peu. Molt bé, Neo! Molt bé. Superbé. Ja estàs quasi dalt, eh?
No corris, no corris, no corris! Anda, mira qué bien. Eso no nos lo ha dicho antes, ¿eh? Pero llueve aquí o qué? Mira, Matí, ¿por la parte de la corda? Yo digo arriba, no, que tú seas al revés, ¿verdad? Es al revés, se pasa de... Pasa, no, este ¡Vamos, Elena! ¡Vamos, campeona! Super, Neo! Salta, Neo, endavant. Agafa't i salta endavant. Vaya, me gusta. ¡Bravo! Lo han pillado rápido, ¿eh? Què faràs ara, Neo? Para ser metres. La tirolina. La tirolina de 100 metres. Et fa il·lusió? Sí. Les altres que has fet, què tal? Bé, però la més llarga que he fet de moment és la de 50 metres. Molt bé. Perquè era des de l'1 fins a aquella pedra. Vinga, va. Ole! Això, per mi no pot. Fíjate yo. Neo, on anem? A la plaça Cavallers. Tenim 15 minuts de pujada, I 16 fa un fred que pela. Avui és l'endemà. de... Avui és l'endemà, a veure. Hem dormit una mica malament, em sembla, no? Però bueno. Ai. Dic que avui és l'endemà perquè ahir no vam fotre res, menys el Neo i la mama, que veu fer tirolines. Veu fer tirolines, no? Sí. Una de 100 metres, Una de 100 metres. Bueno, està en el vídeo. Però mira, farem un vídeo en 2 dies. Sí, no sé. Lo I d'ahir ens estem I en l'avui. vacances, I ens estem anant. Sí, demà ja és l'últim dia. Sí, demà és l'últim dia. Quina llàstima. Quina superpujada, aquí. Aquesta és la presa Cavallers. Hem aparcat el cotxe aquí baix. Molta sort. Sí, perquè no hi havia més lloc allà. Per aquí o per aquí? Al pàrquing de més amunt. Hi ha 2 pàrquings, un que està just al costat de la presa, l'altre està una mica més avall, després hi ha un que està a l'inici de tot, però has de fer tota la pujada. Així que si voleu venir a la presa Cavallers heu de venir d'hora. Nosaltres avui encara, perquè no hem vingut molt d'hora. Són les 10 i hem pogut tenir pàrquing, però el millor és venir abans de les 9, si no... Neo, havies d'anar davant de la mama. Corre! Vinga, Neo, amunt! Hola. Saludeu! Neo! Sembla que no podem fer la... No podem Som pares conscients. Aquest nen, que no el veieu perquè està superabrigat, com si no existís, però està aquí. No podem pujar podem fer la presa perquè hi ha massa vent i seria complicat. Mireu el vent que fa,
Lluita contra el vent! Lluita contra el vent, Neo! Es pot entrar? Mira que alt, Neo, has vist? És altíssim, eh? Ens està saludant. Des d'allà dalt. Hola. Hola! Això de la presa és brutal. Mireu. És altíssim. Ens hem pogut pujar per aquestes escales, aquests forats. No sé si es pot fer això. No sé si és legal. Mira la presa, com surt l'aigua disparada. Déu-n'hi-do, eh? Ui, vigila, Neo, no caiguis. Vinga, anem cap amunt. Neo! Què fem? A on anem? Que el pla se'ns ha caigut, eh? No hem pogut fer la presa Cavallers. Què fem? On anem ara? Ah, mira jo. Però jo volia anar a l'hotel. Ah? Mirador què? Quin mirador? Mirador de cap. Vale, mirador de caca. De les Cuirilles. Cuirilles. Anem a fer un mirador molt xulo, amb el que veurem tota la vall. Veniu. Però no tanquis, que hem de passar nosaltres. Ara tanques. Això és perquè no passin animals. I ara a l'altre costat. I el que et deia jo que era molt bonic era això, Neo. Perquè no passin ni per un costat ni per l'altre. Mamma, no passa. Estem al primer mirador. Al primer mirador, el Neo... està cansat. Neo, estàs molt cansat. Que encara queda una mica, per dinar. El problema d'això és que aquí fa molt sol, ens quedarem fregint. És millor que seguim fins a l'últim mirador. I després dinem. Però els hauria ja no té tothom. Bueno, marxaran, no es quedaran allà, Però dic que anar a poc a poc. Si anem a poc a poc és com si no caminéssim. Milers de persones aplaudint,